Aquest estiu, els mansos passen Wakawo amb la maca i amb la fresca. Si et diuen ets un matxaca igual que jo, t'emprenyes o t'agrada? No, ja m'agrada perquè al principi és el que la feina que estic fent. Soc matxaca, amb els jefes els intento fer la pilota al màxim possible, perquè llavors això sempre dona bon resultat, però soc un matxaca i no em molesta gens perquè és la realitat. Per tant, ara sí, el matxaca per poder tindre una bona convivència el que necessita fer el màxim de la pilota amb els jefes per anar aguantant el dia a dia. Jo diria que és això. Què et molesta més, anar a Menorca a l'estiu o tocar les castanyoles? Bueno, m'interessa més les castanyoles, és un tema que no m'interessa, que és un tema molt espanyol, i és un tema que no m'interessa. Deixo passar molta calor, encara que sigui a Menorca a l'estiu, que tocar les castanyoles, perquè les castanyoles és un tema que no m'interessa per res. O sigui, passar molta calor és molt més interessant. Sí, totalment. Que no sento bé? T'agrada que et sonin? M'agrada com? Que em sobin. T'agrada que et sonin? Que et sonin? Bueno, és que em sonin el què? Això sí que no hi he entès bé. Que em sonin el que faci falta. Vull dir, si és que m'han de sonar amb alguna cosa, vale. Però és que, com aquesta paraula no l'entenc, no sé per on sortir-me. Aquesta és la veritat. No sé exactament. Necessitaria, que algú m'expliqués això una mica més clara. Perquè sonin... A mi no, en realitat és que no em sona res. Per molt que em mogui, no, a mi no em sona res. Absolutament. Si et foten una empenta, t'hi tornes? Sí, ràpidament. O sigui, el primer que faig és intentar-li fer un cop de colze, ràpidament, perquè aquesta persona, vull dir, a mi em molesta molt. O sigui, si m'empenten, el primer que faig és un cop de colze al nas, que acostuma a fer bastant mal, i a lo millor se li pot tancar el nas i té que anar al metge. Jo per una empenta no tinc que anar al metge. Perdona, què hi poses en el congelador? Aquí al congelador jo tenia una aigua que la portava al cotxe, que se m'ha escalfat, i llavors l'he posat al congelador del súper perquè es vagi refredant així. Però per què? Per no gastar? Sí, és per això. Bàsicament. T'han fet perdre mai els nervis als nens? Em sembla molt correcte, la migdiada, tot això, em sembla molt correcte. Sí, la migdiada la faig després de dinar, em poso a dormir almenys entre 1:30 i 2. Llavors segueixo, inclús abans de sopar, normalment per veure millor el xiringuito, depèn com vagin les coses, torno a fer una altra dormida. O sigui, faig 2 migdiades al dia i em va molt bé per poder fer totes les meves activitats que necessito. L'aigua m'agrada més perquè el pitxí resteny. I llavors, quan tens que anar al lavabo, que jo acostumo a anar durant el dia entre 2 i 3 vegades per expulsar tot el que necessito, el bitxí el que fa és això, resteny. Llavors, com resteny, necessito molta aigua. Per exemple, em sembla que ho he comentat abans, que tinc l'aigua al congelador del supermercat perquè d'aquesta manera... Els mansos és cultura. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de fotuts.